Sí? Crec que se m'escolta força bé, així que bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a aquesta presentació de l'anuari del Bellmunt d'Urgell, el 2015. La segona edició d'un llibre revista en paper que ens serveix per resumir els continguts que hem fet al llarg de l'any en un format una mica més reposat, no? Buscant un suport físic, que és una cosa que en el dia a dia que tenim nosaltres al diari digital doncs trobem a faltar amb els nostres lectors. Serà un format d'acte que ara tot seguit el David us explicarà i simplement dir-vos que l'anuari el podeu adquirir aquí mateix a un preu de 5 euros. També el tindrem a la Fira de la Candelera, a l'estand que tindrem al carrer Ponent durant aquest cap de setmana, i després de la fira, si algú no el pot recollir, també el posarem a la venda a les llibreries de Molins. El preu és de 5 euros i els socis de Molins de Rei, aquesta comunitat que fa possible amb el seu suport econòmic el diari digital de Molins, el té gratuït. Al carrer Pere Caldés, estarem al costat de la Plaça de Llibertat, és a dir, al carrer Ponent. Pere Caldés, allà estarem durant tot el cap de setmana venent i intercanviant opinions d'aquest anuari, que molts veig que ja tenim entre mans. El segon anuari del Biomolins, i que es diu Nou escenari, mateix govern. I a la portada el que hem volgut és mostrar doncs això. Un nou escenari per un mateix govern, és a dir, quin és aquest nou escenari? Les Guardioles. Creiem que és un barri que ha estat notícia aquest 2015, serà aquest 2016 i ho continuarà sent durant els propers anys, perquè serà un nou espai on tindrem nous moviments, on els veïns els rebran i on ja hi ha hagut algunes polèmiques i tot fa pensar doncs, que n'hi haurà algunes més, espero que no siguin moltes, Joan Ramon. I el mateix govern, perquè com podeu veure a la portada, doncs tenim Convergència i PSC, tenim el Joan Ramon Casals i el Xavi Parc, per davant, al costat de la pala, són el govern municipal i darrere els diferents partits de l'oposició. És el resum del que ha estat el 2015 en una imatge, hi ha hagut molt més, hi ha hagut molta més actualitat aquest any i la volem doncs, actualitzar, la volem analitzar amb diferents convidats. Hem convidat a una persona de cada secció. Tenim primer el Joan Ramon Casals, l'alcalde de Molins de Rei, per parlar de política. Tenim el Carlos Moreno, de l'Associació de Veïns de la Riera Bonet, per parlar de les Guardioles, perquè són el barri que està just al costat i que està vivint en primera persona com estan anant aquestes obres. Tenim també el Jordi Serra, que és adjunt a la direcció de Veolia, que és l'empresa que des d'aquest 2015 gestiona el servei de la biomassa. I com el servei de la biomassa és el principal tema que parlem a la secció d'Economia, doncs hem convidat el Jordi Serra. També tenim l'Adrià Sàbat, escriptor local, per analitzar el canvi que va viure la Fira del Llibre aquest any i també doncs, parlar d'alguns protagonistes. I el Jordi Caraltó, del Molins de Rei Club de Futbol, perquè el Molins de Rei Club de Futbol femení doncs ha estat el 2015 el seu any i és l'equip que destaquem a la secció d'esports. Dit això, José, endavant. Doncs començarem parlant del que és la secció de política. Anirem passant algunes diapositives de l'anuari que molts de vosaltres teniu a les mans, no? I el tema principal d'aquest any és la repetició del pacte de govern entre Convergència i el PSC. Hem fet una anàlisi una miqueta en perspectiva, buscant el que són els reptes d'aquest nou pacte, d'aquesta sociovergència 2.0. També hem presentat una mica el que són els nous regidors de l'equip de govern i hem buscat diferents punts de vista. El que hem fet, si passem la diapositiva ho podrem veure, és agafar també el que seria tots els portaveus de l'oposició, o millor dit, tots els que van ser candidats a l'alcaldia, i a través d'una pissarra amb fotografies a l'àrea de les Guardioles hem demanat que defineixin què és per a ells aquest pacte de govern. Ha estat un any on la política realment té força importància dins de l'anuari, perquè hem tingut tres eleccions municipals, al Parlament, també al Congrés dels Diputats, i més enllà de la política municipal també fem un resum de com han anat a Molins de Rei totes aquestes eleccions. I el que farem per cloure aquest resum de la secció de política serà saludar l'alcalde, que serà el primer ponent a parlar, i li farem la primera pregunta de la tarda. Faran dues preguntes per cada ponent, ja us anuncio, que intentarem ser dinàmics i que servirà també perquè faci una petita reflexió de com ha estat aquest 2015 en clau política. Jo et preguntaria, Joan Ramon, si haguessis de quedar-te en un sol moment d'aquest 2015 en clau política, quin seria?
pensant en Molins de Rei, per tant, en el dia de les eleccions municipals, al final és el dia que marca els propers 4 anys, i per tant aquest dia, és a dir, que al final, des del punt de vista molinenc, el que ja és una feina feta amb el PSC, i amb el Xavi, que aprofito per saludar-lo, perquè tal com ho plantegeu, jo entenc que podríem estar tots dos aquí. En tot cas, és una feina que hem intentat fer durant 4 anys. Nosaltres ens vam esforçar molt com a equip de govern per mirar-la de fer, com segur doncs és normal, és a dir, segur que hi ha els seus pros i els seus contres. Nosaltres hem posat tota la bona voluntat per intentar fer el millor possible per la vila, per la gent de Molins de Rei, amb circumstàncies molt, molt complicades, que ara no em referiré perquè parlem del 2015, però si ens anéssim els 4 anys quan vam començar eren molt difícils. Vam dedicar molts esforços, molta il·lusió, i en tot cas aquell dia, no, el dia de les eleccions, el que veiem reflectit, o el que jo interpreto que hi ha reflectit, és en tot cas, és, jo crec que vosaltres ho tituleu també bé a la vostra notícia i en el vostre anuari, però d'alguna manera és un aval en aquesta política i per tant un crèdit pels propers 4 anys a intentar seguir fent aquesta feina d'intentar fer que Molins de Rei segueixi avançant i afrontant les dificultats que té la gent, que al final és el que ens interessa d'alguna manera més en aquest poder. Escolta, Joan Ramon, una pregunta que segur que t'han fet més d'un cop. Ara ets alcalde, diputat. Això canvia la teva agenda com a alcalde, el fet de combinar aquestes dues funcions? No, perquè és veritat que segurament el que passa ara és que hi ha molta més gent que sap que també faig altres coses, però sabeu, els que esteu més implicats, per dir-ho en el dia a dia de l'altre moment, jo sempre he mantingut altres ocupacions, altres responsabilitats, perquè crec que té part positiva per tenir altres perspectives. No canvia la meva agenda com a alcalde, al revés, en tot cas jo crec que em dona més possibilitats de més visions, més experiència, més contactes i sobretot tenir més capacitat de poder treballar per Molins de Rei. Hi ha coses que s'han pogut fer en aquests 4 anys que s'han fet gràcies a l'habilitat que hem pogut tenir gent de l'equip de govern, tots els regidors, el Xavi i jo, i jo també especialment. Doncs ara el fet aquest segurament genera més possibilitats de poder seguir treballant en positiu per Molins de Rei i en fi, és a dir, d'alguna manera és la mateixa voluntat, les mateixes ganes, afegint una responsabilitat més, però crec que això no afectarà tot, que anem veient aquests anys i mesos. Ramon, doncs moltes gràcies. I abans de cloure aquesta secció de política, ens agradaria mostrar-vos una de les coses que ens fa més il·lusió de publicar l'anuari, perquè queda molt bé en el paper, que és un desplegament de com es van distribuir els vots a les eleccions municipals per barris. És una feina doncs, que va tenir, en aquest cas, es va tenir la seva versió digital i que, sincerament, en el paper fa força patxoca. El que farem ara és passar a la secció de societat, que, com hem dit abans, tindrà amb el seu tema principal el barri de les Guardioles, un inici d'una de les obres doncs, que és de les més importants i que canviarà més la realitat del municipi durant els pròxims anys, unes obres que han tingut ja algunes polèmiques, té gent a favor, gent en contra, doncs han causat debat, com sempre que hi ha algun canvi important al municipi, i el que hem fet és convidar el president de l'Associació de Veïns de l'Àrea Aragonès, el Carlos Moreno. Carlos, bona tarda. Hola, bona tarda. Perquè ens parli una mica, doncs, en primera persona, com a veí, al qual li afecta en primera persona aquestes obres de les Guardioles, doncs una miqueta què significa en el dia a dia d'un veí de l'Àrea Aragonès aquestes obres. Bona tarda a tothom. Bé, en principi, com qualsevol obra gran, tot el que podem parlar d'entrada són molèsties. Suposem que tota la vientesa de l'obra quan estigui acabada serà qüestió de veure quan estigui feta del tot. Tret de les polèmiques polítiques i socials que van haver al principi de l'obra, que estan ja més que documentades, actualment en el dia a dia l'obra de les Guardioles pels veïns de tant del barri del Rater Abonet com de les Conserves com el barri de l'Àngel, oblidem que és una obra que està centralitzada a tot el mig de tres barris. Pràcticament, no polèmica, sinó la molèstia és el tema de l'obra en si. Talls de carrers, la pols que genera, sobretot a nivell mediambiental, és el problema més concret del que més es queixa la gent. I per la resta, bé, sempre, com totes les obres que es fan, qualsevol projecte que es comença de nou, amb la incertesa de com acabarà, evidentment, i més amb els temps que corren i amb tot els aspectes que hem tingut fins ara, i esperar això, que acabi l'obra, que passin els 7 anys, que serà molta obra, que tenirem moltes molèsties, de fet, no només els barris dels veïns dels barris, sinó tot el poble. Tots sabem que el carrer Montmorillat està d'allà,
això és una qüestió que afecta a Molins de Rei sencer, tot i que ara s'obrirà per la Candelera, que serà un desplegament de trànsit, però després es tornarà a tallar, amb el qual continuaran les molèsties. A partir d'aquí, això, la incertesa del que s'està fent, les molèsties pròpies de l'obra, i la incertesa de com acabarà. A partir d'aquí, a la resta, més o menys, dintre de la normalitat. Tret de les polítiques i socials que han hagut abans de començar l'obra, evidentment. Evidentment, les obres ara són una molèstia. Quan s'acabin, doncs, hi haurà una transformació evident de tot el vostre entorn. M'agradaria que em definissis una mica l'ambient que veus en el barri entorn d'aquestes obres, no més enllà de les obres, és a dir, sinó més parlant del projecte del que és el nou barri en general. Bé, el projecte en si era un projecte molt esperat. Si parlem de la història del projecte, és un projecte que es va aprovar com a tal el 2006, va tenir una reforma del projecte el 2009, es va aprovar la gestió de les obres el 2011 i van començar el 2015, amb la qual cosa amb això ja és una història dels anys que els veïns porten esperant que la unió dels barris, com ho explicaria, el fet d'homogenitzar tot Molins de Rei, ja que la banda que hi ha del poble està una mica, diguem-ne, despenjada pel tema de la via, els propis primers arquitectònics, en aquest cas la via, trenca Molins de Rei pel mig. A nivell de futur, home, amb esperança de, primer, homogenitzar tot el barri, amb el qual donarà la sensació d'estar de fer més poble. Segons, amb el tema de serveis, doncs coneixem que els serveis a Molins de Rei, per una qüestió de distribució municipal, estan centralitzats. Diguem-ne, poliesportiu, piscina, zones comercials, allà el tema del barri de Guàrdia sempre portarà pels veïns de tots tres barris, serà la comunicació i el tema de serveis. En aquest aspecte és el que més enllà del tema de la vivenda que pugui donar solució a les properes arribades de mitjana anys de rei, és un tema de projecte de serveis. Poliesportius, zones d'instituts, guarderies, i amb això, home, és engrescador, és il·lusionant. Tot i torno a repetir, sempre amb la incertesa que és un projecte de 7 anys, i la incertesa està sobre la taula de com acabarà, si s'acabarà fent, si no s'acabarà fent, si arribarà a acabar-se el projecte, doncs això ja és una qüestió de futur que no hauria. D'acord, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. I el que farem abans de passar a la següent secció és explicar una miqueta més els continguts que tindrem a societat, no? Parlarem, entre altres coses, de la nova tongada d'inundacions que hi ha hagut aquest any, ja és un clàssic dins de l'anuari, sempre hi ha una notícia relacionada amb això. També la reforma del molí, que es transformarà, esperem, en una biblioteca pròximament. També altres reformes molt importants per Molins, com és la del carrer Bru, que és una connexió, doncs, sobretot pels vianants, entre el centre de la vila i el que és el barri de la Granja, o la segona fase de la zona esportiva Ricard Ginebreda, que ja ha portat esports com el judo i l'halterofília allà al barri del Canal. En un àmbit més social, hi haurà dos temes destacats en aquest anuari. Un seria, doncs, tot el moviment en defensa de l'escola pública que va sorgir l'any passat entorn de la possible tancament de línies de P3 i tota la reacció que va haver-hi per part de molta gent de Molins de Rei, també el paper de l'Ajuntament, ho analitzem en un extens reportatge, i també tot el tema de cooperació en un any que ha estat marcat per l'arribada de refugiats. Doncs el Viu Molins el que fem és analitzar una miqueta el paper de moviments com Molins Acull, que ha sorgit també arran d'aquest tema, i també el que fem és entrevistar una persona que segur que vosaltres ho coneixeu, es dona a conèixer per Google, que és una de les entrevistes que vam publicar durant l'any passat que ens va quedar més bé, en aquest cas feta per la Elisenda Colell, i que el que fem és ara recuperar-la pel paper. Però no tot és política i societat, també parlem d'economia. A la secció d'economia hem volgut parlar de molins d'energia. El titular és una frase que ens deia un veí, i això de molins d'energia és un pou sense fons. Sembla que, o almenys s'està treballant en evitar que això continuï sent així, i aquest 2015, doncs, Molins d'Energia ha donat diverses notícies. L'Ajuntament es va convertir en màxim accionista, llavors es va passar la gestió a Veolia, que és qui ara ho gestiona, qui ha de buscar la manera de, almenys d'aquest temps intermig, fins que es faci un pla de viabilitat per trobar la solució definitiva a Molins d'Energia. Per tant, el Jordi Serra, que és l'adjunt a la direcció de Veolia, segur que ens explica com s'han trobat això de la biomassa al barri de la Granja i si realment
pot ser un bon servei pels veïns. Bona nit, moltes gràcies per la invitació avui estar entre vosaltres i felicitats també per aquest anuari a 2015 viu Molins de Rei. Sí, home, ho has dit molt bé, és a dir, aquí hi ha un projecte molt interessant. El projecte de la granja de Molins de Rei, de fet, va ser el primer del projecte, diguem-ne, de biomassa d'ús residencial que es va fer a Catalunya, per tant estem parlant de fa molts anys, estem parlant concretament del 99. Aquí es va fer un model concessional amb una empresa doncs, que es dedicava bàsicament a l'aigua, com era Casa, que va assumir la gestió d'aquesta explotació, i bé, l'explotació ha anat com ha anat, i arriba d'un punt doncs, que ha exercit aquesta companyia que en el seu moment doncs, va guanyar aquest concurs fa molts anys, doncs, ha exercit el dret, perquè amb les clàusules tenia aquesta possibilitat doncs, de renunciar a aconseguir, diguem, a continuar l'explotació. I en aquest sentit, una empresa com Veolia, que ens dediquem a això, ens dediquem a l'economia circular, ens dediquem a gestionar els recursos del món que diem, no? Residus, valoritzant-los com aigua, com el tema energètic i fissió energètica, concretament en el camp de la biomassa, doncs, escolta, considerem que aquest és un projecte que per donar, diguem-ne, servei, per millorar el servei, per donar rendibilitat i per donar també una imatge precisament a la biomassa i a les xarxes de calor, era important que féssim tots un esforç en recolzar un projecte que creiem que és bo pels veïns, que és bo per les ciutats i pels pobles que hi aposten i que és bo en definitiva pel país i per l'economia. Perquè en definitiva apostar per l'economia de la biomassa és apostar per la gestió forestal, és apostar per donar valor al bosc, és apostar per aprofitar algun recurs que és propi del país, és propi del territori, és propi de Catalunya, que si no es gestiona bé doncs després es crema i passa el que passa. I per tant, doncs, amb aquest concepte que us deia de l'economia circular, una de les apostes de Veolia és sempre doncs, donar valor a això, a l'ús de l'energia provinent de la fusta del territori, que vol dir aquella fusta que és quilòmetre zero i per tant d'alguna manera no té impacte en el que seria, diguem-ne, l'ús negatiu, sinó l'ús positiu. Val? Per tant, creiem que és important apostar per aquest projecte de la granja, creiem que Molins i la gent i els veïns i veïnes de la granja doncs, poden tenir tot el dret i, tot el, i segurament farem tot el possible i ens deixarem la pell, com qui diu, com a empresa explotadora perquè això es doni la volta, no només des d'un punt de vista econòmic, també des del punt de vista de percepció, perquè això és un tema socialment positiu que a més doncs, té un benefici doncs, col·lectiu. Individualment, cada veí, cada veïna que ho rep el calor, l'aigua calenta a casa seva, però també com a comunitat, com a benefici col·lectiu. Per això val la pena apostar per aquest projecte. El Viu Molins de Rei, que ens agraden molt els símils esportius, i ara pensava, aquí podríem ser una mica, Veolia és l'entrenador que arriba i es troba un equip que té un potencial brutal, però està desmotivat, no té ganes de res, una mica els veïns de la granja estan amb molts problemes, cansats de que la biomassa no els funcioni. El repte és fer viable i que els veïns estiguin contents. Creieu que ho podeu aconseguir? Per això és el nostre compromís, per això hem apostat, per això aquest projecte doncs, hi hem anat per totes, per això també Molins Energia, l'Ajuntament, ho ha entès. Nosaltres hem fet una aposta valenta, decidida, i amb un component molt, diguem-ne, molt proper a la gent, però també de molt servei. És a dir, entenem que aquest projecte, una de les parts importants és que funcioni bé, però que la gent tingui la percepció de que ha estat ben atesa, de que hi ha una empresa que 24 hores, els 365 dies a l'any, els tenen al costat, de que hi hagi una bona informació recíproca, de que hi hagi també una bona participació, en el sentit de que puguin accedir a tots els canals d'informació, de queixes, etc, etc, d'una manera clara i possible, és a dir, que sigui possible fer-ho i fer-ho bé, i també d'obrir-se a aquesta ciutadania, que en definitiva és la gent, els veïns i veïnes del barri de la Granja, doncs implicant-los mitjançant l'associació de veïns, implicant-los personalment en les famílies, transmetent una informació fiable, fent possible que hi hagi una web que funcioni
que doni aquesta informació que necessitin, que requereixin, i evidentment donant esforç i diguem, aquesta voluntat de servei, que és per part nostra objectiu últim pel qual doncs, hem apostat en l'explotació d'aquest projecte. Molt bé, Jordi, moltes gràcies. No només pel tema de biomassa a la secció d'economia, un altre tema al que també dediquem unes pàgines és a la Shopping Night, aquella nova iniciativa que va llançar el Godmall, que van llançar els compradors i que va omplir el carrer Major i els carrers més comercials del centre Vila com si de la Candelera es tractés. I després també parlem doncs, de números, temes potser no tan apassionants, però que també hem de parlar, com la polèmica de l'IBI, que uns diuen que baixa, uns altres que no. Expliquem si baixa, si no baixa, i el que sí que sabem que baixa és el valor cadastral dels immobles. Tot això ho expliquem a la secció d'Economia. I també tenim secció de Cultura. A la secció de Cultura hem volgut obrir amb el dia, amb la Diada de Sant Jordi i la seva Fira del Llibre en català. Després d'anys i anys anant estrets a la plaça de la Creu, aquest any es va decidir canviar i es va traslladar al pati del Palau, aquest espai verd que per fi tenim al centre de Molins de Rei. Jo me'n recordo que l'Adrià Sàbat va escriure un article d'opinió destacant el paper de la Fira del Llibre en català, tot el que havia significat per Molins de Rei, el potencial que tenia. Adrià, bona tarda. Jo vull que ens expliquis. Suposo que vas passejar, aquest any no estaves presentant llibre, però vas passejar pel pati del Palau. Com vas veure aquest canvi? Què et va semblar? Bon vespre a tothom. Felicitar-vos a tots dos, en David, en José, per aquesta feina que porteu fent durant anys i aquests resultats que es van veient. No va ser l'any passat, el mateix any. És bàsic que un poble com Molins de Rei faci un recull des de l'àmbit periodístic, no només des de l'àmbit institucional, que ja surten doncs, cases de la Vila, etc., sinó des de l'àmbit periodístic i per això felicitar-vos. Per tant, toca parlar de l'apartat de cultura i un dels temes a destacar. Jo sí que vaig destacar, crec que la notícia de la Fira del Llibre enguany era que feia 30 anys. Que feia 30 anys, que una iniciativa molt concreta de potenciar la llengua catalana a través de la Diada Cultural del País, diguem-ho, i que per tant doncs, valia la pena fer aquest reconeixement. I aquest any ens vam trobar doncs, que van aparèixer dues polèmiques, una de nova i una de recurrent. Polèmica nova, el canvi d'ubicació, certament, històricament, la Fira del Llibre en català doncs, s'ha celebrat a la plaça de la Creu, l'espai doncs, té la seva gràcia, el seu atractiu, i aquest any doncs, per raons de l'espai, perquè la mateixa fira, aquest és un altre tema, no? Ja va més enllà de les llibreries que venen llibres i de la presentació que es pugui fer, i diguem que s'eixamplat i tothom en fa ús d'una manera o d'altra, entitats, etc. El canvi de lloc, primer any, doncs, com tot, suposo que s'ha d'ajustar als interessos doncs, reals, a que flueixi la cosa com havia fet fins ara, però personalment no vaig trobar negatiu el canvi. Allí que hi havia una altra polèmica, que en aquest cas és més recurrent, que és el tema de la llengua. Fa 30 anys, ara ho destacava la Fira del Llibre, que dit així doncs, tampoc sembla tan gran cosa, però que sigui una fira en què l'exclusivitat de la llengua catalana és un tret distintiu, doncs crec que sí que li dona el valor de més, a part de vendre llibres, no? Perquè hi ha un compromís amb la normalització de la nostra llengua, que ja sabem que és una mica com la pobresa al món, que encara que no es pugui erradicar, doncs no deixem de treballar per aconseguir-ho. I que per tant hi ha aquest compromís que va més enllà de vendre llibres amb un estricte interès econòmic que segurament seria lleugerament o importantment superior si hi hagués també vendre llibres en castellà, però que renuncien doncs, a canvi d'aquest compromís amb la llengua i doncs, en aquest sentit el Servei de Català, les llibreries, Ràdio Molins, etc. que s'hi aboquen any rere any. Per tant, trobo que la meva valoració d'aquest any de la Fira de Català és aquesta. Amb la Fira del Llibre en català és amb el que obrim la secció de cultura, parlem de moltes altres coses, repassem cultura popular, parlem dels gegants, parlem dels matussers, parlem d'altres àmbits, també parlem de música, de literatura, i una mica una història que uneix aquestes dues coses és la Martina Treserra, que ha posat música als poemes de l'Estel Soler. Adrià, no sé si podem parlar de que
aquest article va acompanyat d'un article d'opinió, que a més aquest titular doncs, ens va agradar molt a la redacció, ha donat molt de joc, Bonnie de Down Street. Podem parlar que el 2015 va ser l'any de la consolidació de l'Estel Soler i la Martina Tresserra? Preguntat així, sembla com si han arribat a la meta, no? Jo crec que és simplement una visualització d'una cosa que de tan descarada ja no es podia amagar, no? D'alguna manera, el reconeixement s'ha fet evident gràcies sobretot a la clova de teatre Animals de Companyia, que durant 3 anys duen els escenaris. Elles dues perquè és el nostre referent, però evidentment un elenc de més actors, són 5. Però jo destacava aquest fet de la proximitat, que a vegades si tenim molt a prop, doncs, en aquest cas dues actrius de molt alta talla, doncs no te n'adones o no hi caus, per la raó que sigui que realment destaquen i tenen aquest valor. I el que m'agradava també destacar és la simbiosi que ha sorgit entre les dues a l'hora de compaginar doncs, aquesta multiplicitat de disciplines artístiques que tenen més enllà de ser actrius. Estel Soler és escriptora, poeta des de fa molt temps, jo la segueixo des del seu primer poemari, i la Martina no només la part d'actriu, interpretació teatral, sinó doncs, aquesta vessant del cant, del domini de la cançó, que ara ha servit per ajuntar doncs, els poemes, les composicions poètiques de l'Estel i el cant de la Martina per tirar endavant doncs, un projecte de disc, de gravació, que li dona aquesta dimensió. És el que em va agradar destacar, que treballen cadascú en la seva disciplina, però saben trobar un fruit superior a ajuntar-se i treballar juntes. L'obra igual, l'obra de teatre, també escrita per l'Estel Soler i interpretada per totes dues. I són del carrer de baix. Que dius, bueno, li dones aquesta dimensió relativa. I aquesta coincidència amb la Maria Xirgo, que podríem dir que també és del carrer de baix, encara que ja no hi hagi la casa, jo la recordo, i era el principi del carrer. I com ho deia abans, tant amb la Fira del Llibre com en aquest cas amb l'Estel i la Martina, un reconeixement que trobo que és important de fer i que és no només important sinó imprescindible. I si em deixeu, lligat a això, puc llegir una citació que trobo que té un paral·lelisme molt clar amb això, una mica canyero, però ja ho veu, està bé. I de l'Estel parlarem més tard, eh? Però no avancem més. Quina expectativa mentre troba els versos. Abans tenia un punt, l'he tret. Però val la pena, ho veieu. Aquí. Diu, és una citació del llibre La mort de Miquel Bauçà, descrit per Albert Cotillas. I parla dels catalans en general, però ens hi podem sentir identificats també com a molinencs. Els catalans no creiem gaire en l'èxit en vida. Massa frívol pels nostres gustos. Practiquem exclusivament el reconeixement pòstum. Ens fa sentir més senyors això de reconèixer les virtuts d'unes cendres. Els vius? Ai, amb els vius hi tractem cada dia. Hi tractem massa de prop per veure-hi res de bo. En aquest país nostre ningú no podrà arribar a creure mai que el seu veí de pupitre, de despatx o d'escriptori pugui ser gran cosa. Com que jo sóc minúscul, diu la mentalitat de la zona, segur que ell també ho és. Molt bé, doncs amb aquests versos tanquem la secció de cultura i anem a parlar ara d'esports i per tant ha de parlar el José. Després de posar-nos tan profuns, ha de parlar d'esports que és una miqueta fora de context, però bé, ho farem. I ho farem de futbol femení, perquè hem considerat que la notícia més destacada d'aquest any és l'ascens del Molins de Rei Club de Futbol Femení a Preferent. Qui conegui una miqueta doncs, tot el tema de futbol femení a Molins de Rei s'està treballant des de fa una pila d'anys i estaven lluitant per aconseguir aquest repte des de fa molt de temps.
I per fer un paral·lelisme amb els nois seria com que l'equip de Molins de Futbol estigués a segona B, que déu-n'hi-do, és a dir, és una categoria força interessant. I hem convidat el president del Molins de Futbol, en Jordi Caraltó. Jordi, bona tarda, bona vespre ja. Perquè ens expliqui una mica per què d'aquest auge del Molins femení. Primer que res, remarcar la gran tasca informàtica que feu vosaltres a nivell d'esport, que és el que ens afecta a nosaltres, i que sobretot arriba tant a l'àmbit d'esport modest com és aquest cas del femení. Bueno, jo haig de comentar que no és una sorpresa de la gent que estem dins del club, perquè ja portem ben bé 25 anys amb l'equip femení, cosa que al voltant no hi havia ningú equip pel Vall d'Obregat. Llavors això ha sigut una tasca de fa molts anys, de noies, veiem que hi havia moltes noies que volien practicar l'esport femení, encara que la mare li deia, no, tu, gimnàsia, tu, handball, hi ha esports una mica més masculins que femenins, no? Però bueno, a poc s'ha vist també que ha hagut un lloc en l'esport femení dins del futbol. Llavors, al cap de ja fa 3 o 4 anys, nosaltres portem ara 8 anys a la Junta, vam apostar molt pel femení perquè li veiem moltes possibilitats, sobretot per poca competència que hi havia al voltant. Llavors ara vam fitxar un entrenador que venia del Barça ja fa 3 anys i va fer un projecte innovador amb moltes perspectives, tant tècniques com humanes, no? Perquè és complicat portar un equip femení. En altres esports també, però és complicat. Llavors, aquest projecte, en 3 anys, hem pujat 2 vegades de categoria, de preferent de segona divisió a primera i de primera a preferent. I ara portem aquest any, que acabem de pujar, amb la sorpresa que van també quartes, amb opcions de tornar a pujar. Però aquí no plantegem un final, però això pot ser encara més. Que seguirem fins on arribem. Realment, el treball de les noies del Carlos Cregón és memorable, és molt important, però també m'agradaria preguntar-te pels nois, que els nois també porten molts anys a veure si pujaran de categoria. Què, aquest any? Serà l'any bo o no? Els nois és una assignatura pendent, però que cada any portem 4 anys, cada any quedem més amunt. L'any passat vam quedar a 2 a 1 a la promoció. Aquest any ja toca ja mínim primer o segons. I anem pel bon camí, em sembla que anem pel bon camí. I bueno, jo crec que tornarem a estar per aquí l'any que ve, si ho vol. Molt bé, Jordi, doncs moltes gràcies. I a la secció d'esports no només parlem de futbol femení, parlem d'altres temes. El que fem és un reportatge amb el Marcos Ruiz, que és el primer medallista internacional de l'halterofília de Molins de Rei. També parlem de la Sense Copa Catalunya, dels nois del bàsquet, que realment és una categoria força exigent, la Copa Catalunya. Només havia estat els amics del bàsquet de Molins un cop en aquesta categoria. També expliquem una bona història humana, una bonica, que és la gent del One to One, que van marxar pare i fill a fer una travessa molt important de BTT a Sud-àfrica. I dediquem un reportatge important al Santi Prat, que ens va deixar el 2015, que és un dels grans impulsors del ciclisme a Molins de Rei. I això són repàs de totes les seccions que fem en el dia a dia al Biomolins de Rei. I després, en l'anuari, sempre volem, bueno, sempre, des de l'any passat, que aquesta és la segona vegada que ho fem, sempre volem, doncs, centrar-nos en una persona que hagi destacat durant el 2015 i que vagi més enllà del que ha estat, doncs, l'actualitat pura i dura, més enllà del que sigui, doncs, les eleccions, més enllà del que siguin unes obres. L'any passat vam decidir que fos el personatge de l'any el Dani Andreu, el creador de Biopic, perquè ens semblava impressionant la feina que havíem fet amb la seva aplicació per comunicar-se amb nens amb problemes de comunicació. I aquest any, doncs, vam voler apostar per la cultura, vam voler apostar per algú, doncs, bueno, jo crec que l'Adrià Salat ho ha explicat abans perfectament, algú que ha destacat aquest any, que el 2015 no s'ha consolidat, sinó que s'ha visualitzat tota la feina que fa. I llavors hem decidit que l'Estel Soler sigui personatge de l'any. L'Estel Soler no pot ser avui amb nosaltres perquè a 8:45 tenien representació d'animals de companyia al teatre, però sí que tenim el Carles Joan Pi, que és qui va fer aquesta conversa, que després també podeu llegir aquí amb calma a l'anuari, que també té algunes imatges en versió vídeo al diari digital en els propers dies.
i que ens expliqui una mica com va anar aquella conversa i com va veure l'Estel Carles. Bé, primer de tot, l'Estel Solés, que havia d'estar aquí en aquesta taula, no jo i l'Oriol, ella és la política protagonista. Quan teníem un personatge de l'any, el Vimolín Ferrer, evidentment, jo crec que tots enteneu que és una figura simbòlica, perquè tots els molinencs, totes les molinenques, són personatges de l'any, perquè viuen cada dia, lluiten cada dia, treballen cada dia i són molinencs. Quan fem una selecció d'un personatge és perquè, per circumstàncies de treball, normalment, resulta que el 2015 ha destacat i ha aconseguit una rellevància important. Aquest és el cas de l'Estel Soler. L'entrevista amb l'Estel Soler va durar una hora, és molt més extensa del que es recull en el treball periodístic, i voldria destacar de la conversa sobretot la sinceritat, la queixa sobre les polítiques culturals, i després també una cosa que em va impressionar bastant, i és que és una de les poques persones que he conegut del món cultural que defensa les inversions públiques en cultura, defensa les inversions privades en el món de la cultura, però que al mateix temps creu que aquestes inversions s'han d'avaluar, és a dir, s'han d'avaluar els resultats. És a dir, que no poden ser inversions abstractes amb folclor, amb el que sigui, amb festes majors, etcètera, etcètera, sinó que s'ha de veure els resultats, no? De l'Estel Soler també destacaria que el que hem volgut és dir que és una persona que fa molts anys que ha treballat en la paraula, com ha destacat l'Adrià, i per tant la seva projecció al teatre, que és el que està fent en aquests moments, és un èxit, però té l'absurda sinceritat de declarar que al darrere d'un èxit hi ha molt d'esforç, molt de fracàs, molta decepció, i per tant expresso aquesta sinceritat, no? I després també voldria, sense entrar en ànim de polèmica amb l'Adrià, però li podria dir dues coses. Quan tu dius que la fira del llibre... El torn de preguntes ve ara, eh? Vale. Quan tu dius que la fira del llibre representa una renúncia a la literatura editada en castellà, per exemple, i tu ho valores com a... li dones un valor de país nacional i suposo de sobiranista, jo crec que això és una equivocació. I després el fet que tres persones actrius com l'Estel Soler, la Martina Tercerra i la Marina Xirgo siguin del carrer de baix, em sembla una anècdota localista, perquè resulta que el que defineix el geni d'un artista, sigui de la Marina Xirgo, sigui de la Martina Tercerra o sigui de l'Estel Soler, no és el lloc de naixement, sinó la formació, el treball, els esforços, les decepcions, com expressa molt bé l'Estel Soler. No ens critiquis les anècdotes localistes perquè vivim d'elles, nosaltres no fem periodisme local. O sigui, no ens matis la gallina. En fi, ara obrirem per si algú vol fer alguna pregunta a alguns dels ponents, vol tractar algun tema dels que han sortit aquí, ara ho farem. Mentre us ho penseu, simplement explicar-vos que continuem guanyant socis, però volíem també fer una mica en l'anuari, fer una mica de balanç del que ha estat el 2015 per nosaltres. Ja són 60 persones les que donen suport a aquest projecte. L'equip humà de Vimolins de Rei també ha crescut, hem incorporat
a noves persones i l'audiència ja la tenim acreditada, la OJD cada mes ens diu per auditoria l'audiència que tenim i ens ratifica doncs, els números que són que demostren doncs, que Vimolins de Rei és un mitjà amb una gran penetració en el municipi de Molins de Rei. Un detallet molt curiós, el més llegit a l'any, bueno, a baix veieu que continuem creixent, que cada any anem guanyant, a les xarxes socials també cada any tenim més seguidors. El més llegit a l'any va ser una notícia d'esports, l'agressió al segon entrenador del cadet del Molins de Rei Club de Futbol, que curiosament ens demostra que a vegades a internet les coses que funcionen no és el mateix que els criteris periodístics. És un debat que sempre tenim molt els periodistes. És una notícia que per nosaltres sí que és molt greu, però al final quedava en una anècdota, per dir-ho d'alguna manera, i no queda recollida dins de l'anuari, però en canvi va ser la notícia més llegida del 2015. Coses d'internet, coses del periodisme, en fi. Si ara algú vol dir alguna cosa, vol fer alguna intervenció, alguna pregunta... Sempre costa, va. No? No s'ha aixecat el mapa allà darrere? No hi ha cap intervenció? Bueno... José? Donem-li el torn de rèplica, no. Ja, si vol. Torn de rèplica? Si vol. No tinc cap necessitat d'ampliar el meu ego buscant una polèmica totalment fora de lloc. Gràcies. Algú més vol polemitzar? No, ara no obrim un cara a cara. Bé, doncs, per la meva part, agrair a tots els ponents, agrair a totes les persones que ens han ajudat en la realització d'aquest anuari, que ens han ajudat a trobar els materials, els socis que van reunir-se amb nosaltres i que van fer un mini consell de redacció en el que van dir la seva, quins havien de ser els temes més destacats de cada secció, quins temes no es podien quedar fora, a tots aquells que en el dia a dia aneu enviant correus, aneu dient això és notícia, d'això hauríeu de parlar, com és que això no heu parlat, envieu-nos aquesta foto que ha sortit publicat, a tots els que en certa manera sou els que feu Viu Molins de Rei dia a dia, doncs res, moltes gràcies per suposat per venir i gràcies a tots els ponents que han volgut parlar dels seus temes avui amb nosaltres. Estarem, ara us podeu quedar aquí prenent alguna cosa, podeu comprar l'anuari al final, ja tenim a la Eva venent a l'anuari, els socis recordeu que el teniu gratis, i que estarem tota la Fira de la Candelera al carrer Pere Calders, podeu passar-vos a saludar, podeu portar-nos copes de la Fira de Vins perquè no passem tant de fred, el que vulgueu, allà hi serem. Moltes gràcies.